És un tema prioritari per a aquelles persones arreu del món que defensen la llibertat i els drets humans. La labor d'una persona que d'alguna manera ha posat tota la seva intel·ligència i el seu cor al servei d'una causa que creu justa i profundament maltractada. La Unió Palestina de Catalunya i el poble palestí valorem enormement tots els països que han recolzat la nostra lluita, els nostres drets i han reconegut recentment el nostre estat. Creiem que tot és possible perquè el poble palestí té l'esperit de resistir i la voluntat de progressar com a poble. Resistir és existir. Resistim i resistirem, però necessitem el vostre suport. No ens deixem sols, per favor. La nostra victòria serà victòria pels drets humans i la justícia internacional serà la victòria de tota la humanitat. بداية أود أن أهنئ الجالية الفلسطينية على هذا النشاط المتميز كل عام. En primer lloc, voldria agrair molt a la comunitat palestina catalana per aquest esforç i aquest acte que fa cada any. نحن عبر التاريخ تعايش في بلدنا كل الديانات. I a la història i en el transcurs de la història hem viscut els palestins amb totes les religions, amb totes les creences. 132 països del món avui ja ens reconeixen. تريد بونسير استاد فلسطين ونحن بحاجة إلى اعتراف بقية الدول وخاصة في أوروبا ومن بينهم إسبانيا الصديقة. Nosaltres necessitem el recolzament de la resta de països d'Europa. L'essència del poble palestí no seria una resistència completa si no tingués en compte tot l'aspecte creatiu de la naturalesa humana. Per això nosaltres avui volem també donar veu a la poesia i a la música de Palestina. ومصادفة صار منحدر الحقل في بلد متحفا للهواء. Podría haber sido que no hubiera visto ni Damasco, ni el Cairo, ni el Museo del Louvre, ni las mágicas ciudades. Podría haber sido que si me hubiese apresurado en la marcha, me hubiera hecho amigos convirtiéndome en un recuerdo pasajero. Podría haber sido que si hubiese soñado demasiado, hubiera perdido la memoria. Són aquests premis Esperança, simplement per explicar que es donen a les persones i a les comunitats que consideren que la seva lluita ha d'estar dedicada per aconseguir no cap cosa important que no sigui la justícia, no cap cosa important que no sigui la pau. في سكوت الليل بناديني خلى دموع. A mi el poble palestí m'ha donat moltes lliçons des dels anys 80. Des de la dona del barber de Xatilla, que cuidava de les criatures que defensaven el camp a la guerra dels camps,
passant pels nens màrtirs de la primera intifada que vaig conèixer i continuant fins a les desgràcies d'ara. La primera lliçó que em vau donar va ser la de la resistència. La segona, la de mantindre sempre viu el somni de la pàtria palestina. On hi ha un palestí, refugiat, exiliat, on sigui, hi ha un tros de terra palestina, perquè la porta al cor. A més d'això, vull dir-vos que sobretot m'heu donat l'esperança. La casa derruïda, però l'olivera que té les arrels profundament ficades dins de la terra, no? Tots sabem molt de terra i de cases. Tots tenim el cor al mateix lloc. Gràcies. Amb Palestina al cor, sisplau. És per nosaltres un gran honor rebre aquest premi, el Premi Esperança de mans de la comunitat palestina, i una gran responsabilitat representar i parlar en nom de tot el col·lectiu d'entitats i organitzacions que conformen aquesta plataforma i els companys i companyes que estan amb la Palestina al cor. Hem commemorat la Nakba cada any per recordar, per no oblidar que la catàstrofe continua vigent també avui en els nostres dies. Hem organitzat la primera sessió del Tribunal Russell a Barcelona i hem col·laborat en l'organització de les sessions del Tribunal a Londres, a Sud-àfrica i a la propera a Nova York a l'octubre del 2012. Estem duent a terme una investigació sobre el comerç d'armes entre l'estat espanyol i Israel. També donem suport a l'estratègia de resistència no violenta basada en el boicot, les desinversions i les sancions a l'estat d'Israel, elaborada per la societat civil palestina i inspirada en la lluita pacífica del poble sud-africà contra l'apartheid i que va aconseguir fer caure el règim racista de Sud-àfrica. Així, des d'en Palestina al cor, treballem per assolir una pau justa i duradora a Palestina, perquè avui la causa palestina és la causa de la humanitat sencera, és una causa universal, és la lluita per la dignitat, per la justícia, per respecte als drets i per la llibertat. Gràcies. ميزان ما أتقالك هديت لي كتافي دابت حشيشة قلبي سالما منعما وغانما مكرما سالما منعما وغانما مكرما الأوان في علاك تبلغ السمك موطني غصن